Sol, i de dol, i amb vetusta gonella, em veig sovint per fosques solituds, amb prats ignots i munts de llicorella, i gorgs pregons que m'aturen, astuts. I dic, on sóc? Per quina terra vella? Per quin cel mort? O pasturatges muts? Deliges foll? Ves quina meravella, d'estre ignorat madrers passos retuts? Sol, sóc etern, més present al paisatge, de fa mil anys, l'estrany només estrany. Jo m'hi sent nat, i en desert sense estany. O en tuc de neu, jo retrobo el paratge, on ja vagui i, de Déu, el parany per heure amb tot, o del diable engany.